Han sentit a parlar de l'Enrocat, és un circuit pel Pla d'Urgell que vol promocionar els escacs entre els més joves. I arriba avui a Mollerussa, ho fa amb una trobada popular i sobretot una trobada inclusiva. Salutació inicial, temps en marxa i 7 minuts per davant per intentar guanyar la partida. De moment estic perdent. M'està anant molt bé la cosa. Per mi és un passatemps per divertir-se i per gaudir. En total hi participen un centenar de jugadors de municipis d'arreu de Catalunya, amb edats i capacitats diferents, i els emparellaments són totalment aleatoris. Que estem totalment barrejats i tothom juga per igual. Gent gran, petita, gent que en sap, gent que no en sap, per passar-s'ho bé jugant als escacs. Els escacs, en el fons, és una excusa. Els aporta molt benestar ser un més, perquè sempre estem mirant les limitacions, o sempre és el que em costa, i aquí no estem mirant el que ens costa, no? Utilitzen el sistema suís i guanyin o perdin, ningú quedarà eliminat i jugarà les 6 partides, perquè aquí no importa tant si es guanya o es perd. 0-0. Hem perdut. En aquesta partida jo l'he guanyat, però a la segona un nen molt petit i jove, amb pim-pam, m'ha guanyat ell. Hem quedat en taules. He guanyat jo, però ha jugat molt bé. L'important és que ningú ha quedat fora de joc. Carla Vilaseca, Vilarassau, TV3, Mollerussa. Escac mat.